S'està començant a adequar una parcel·la municipal situada al costat del Parc Agrari de Molins de Rei que es destinarà a horts urbans. A nivell de procediment estem tancant el reglament. Quan el tinguem aprovat definitivament farem el sorteig, val? I per tant les 33 afortunats i afortunades podran ocupar les parcel·les. Els contractes de lloguer, per entendre'ns, són fins a un màxim de 4 anys, 2 anys més un més un, vale? I són d'obligació, hi ha una sèrie de normes que són d'obligat compliment, com per exemple doncs, que no es pot vendre el producte que aquí es cultivi, per entendre'ns, és de consum propi, que s'ha de fer un ús raonable de l'aigua que hi ha, perquè aquí evidentment hi ha empreses d'aigua i per tant no es tracta d'omplir bidons i fer coses estranyes, sinó d'utilitzar l'aigua pel que toca, obligació de separar els residus, evidentment aquí es genera molta resta orgànica que s'ha de separar adequadament, no s'hi poden fer festes, aquí a la nit estarà tancat, és per fer, diguéssim, estrictament un ús agricultural, diguem-ne, i tampoc s'hi poden tenir animals durant la nit, etc. O sigui, això és un hort per fer-hi agricultura i ja està. L'objectiu d'aquesta iniciativa és regular l'activitat de la zona, així com fomentar l'agricultura de proximitat sostenible i la relació entre aquells i aquelles que rebin la cessió de les parcel·les previstes en el projecte. Tindrem espais per gent gran, per gent jove, per gent de serveis socials, per tant, tindrem un espai on el que s'intentarà és dinamitzar-lo des d'aquesta vessant que hi hagi una cooperació entre les persones que l'utilitzin i que hi hagi aquesta comunicació que, en definitiva, faci que es parli d'agricultura i que hi hagi aquesta activitat social que és la que també pretenem. Evidentment, un dels objectius que ens plantejarem a llarg termini, una vegada executem aquestes 33 primeres peticions, és precisament que aquests horts il·legals que han distat del nostre municipi, dintre del parc, doncs intentar que desapareixin del nostre parc amb les situacions maldestres i situacions que no males que tenim, doncs anar-los reubicant en aquest espai, intentant que per tant tinguem un parc que sigui el més cohesionat i que sigui un espai de lleure. El projecte es troba ara en la primera fase, així encara s'està instal·lant el sistema d'aigua i acabant d'adequar una casa on els usuaris podran guardar les eines i els estris de treball. Per altra banda, des del consistori defensen que els horts urbans tenen valors ambientals i socials molt importants, doncs són un espai d'interacció que també contemplen en el marc de la pedagogia. Així preveuen que s'integrin amb els centres educatius de la vila. Que les escoles també vegin aquesta situació i que, per tant, siguin els nostres joves que comencin també a agafar aquesta consciència de què és l'agricultura i de com hem d'anar treballant el nostre ecosistema. A més, l'Ajuntament també ha informat que per utilitzar les parcel·les caldrà abonar una taxa anual que es concretarà en els pròxims mesos. Així, també estima que es podran començar a ocupar entre el mes de maig i el mes de juny d'enguany i més endavant s'ampliarà.